Sí, bon dia. Us presentem un nou llibre, una coedició de l'editorial Trabucaire i del Casal del Conflent. Es diu Un home del Conflent, d'Alain Torinyà i el meu pare. Doncs són les seves memòries que del 1914 al 1940 i és un relat de tota la vida d'aquest moment dins dels pobles del Conflent. Va de les festes, de les activitats de comerciants, de les activitats dels artesans, dels pagesos i també de les festes majors i del carnaval, de l'arribada del torn de França, del cinema. I doncs és molt interessant de veure aquest llibre bilingüe, on ha treballat força gent per ho fer en un català del Conflent.